Us presento la nostra filla Sasha. Senyoreta? Príncep? Espero que sigui digna del seu rang. Ha estat tan imprevisible. La mort del papà l'ha trasbalsat molt. Encara està molt afectada. Que encara no han trobat el seu vaixell. Lamentablement, la recerca del davall no ha tingut èxit. Però és que jo sé com trobar-lo. En Tomsky no m'ha volgut escoltar. Per què no em voleu creure? Sashenka meva, la propera expedició vindràs amb mi. Sasha! Capità Lund, és la prova que l'avi no va passar per la mar de Carà, sinó per les Spitzberga. No, si encara ens diràs on trobar-lo. Doncs sí. És valenta, aquesta nana. Escolta-te-la. Enrere, enrere! Que encallarà! Enrere, tota! Jo el que dic és que aquesta noia ens ha portat la desgràcia. Que tens por? Lund! Petita Sasha. Then I will raise you. We will all grow to stand tall when you start to flow. I on és el Pol Nord, avi? Al sostre del món. M'agradaria que ho veiessis, petita Sasha.